agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Estan veient la primera fotografia que es va realitzar a la Casa de la Marquesa, una foto de 1904, i la Casa de la Marquesa va ser construïda en 1884. I estan veient ara el que és el logo, que s'ha convertit en logo de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós, amb ese pavo real, que també és una icona, un emblema d'aquesta Casa de Cultura. Molt bona vesprada, ja saben de què els anem a parlar avui, de la Casa de Cultura de Gandia, a motiu dels seus 20 anys amb les portes obertes. I per això hi ha una magnífica exposició que es parla de com era la Gandia d'aquella època, es parla de com era l'edifici, com era la societat i el procés per a convertir la Casa de la Marquesa en Casa de Cultura de Gandia. Ens acompanyen una visita especial guiada. En bona companyia, anem. La Casa de la Marquesa, 20 anys amb les portes obertes. Estan veient la projecció amb la qual es dona la benvinguda a totes aquelles persones que venim ací a visitar aquesta exposició, que podem veure-la fins al 10 de gener. Hi ha temps i és més que aconsellable. Estem parlant del naixement de la Casa de Cultura de Gandia des dels seus orígens d'aquest edifici, la Casa de la Marquesa, coneguda popularment. Volem fer una visita guiada molt especial i per això es presenta ja als convidats que es van a fer esta visita tan especial, esta exposició, la Casa de la Marquesa, 20 anys amb les portes obertes. Lluís Romero, com a comissari d'aquesta magnífica exposició, bona vesprada. Sí, bueno, he coordinat un equip de gent que ha treballat cada una de les àrees, com ara anirem veient, que explica un poquet el que ha sigut el naixement de la casa, per què va néixer, a on va néixer i qui la va impulsar, la casa. No? N'hi ha molt que contar i suposo que hi ha molt de material que s'haurà quedat perquè no hi havia cabuda. Com a director de la Casa de Cultura, Eudald González, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Suposo que satisfacció absoluta, jo crec que aquests 20 anys es mereixen una exposició i molt més, satisfet, perquè ara ho comprovarem, es donen pinzellades molt detallades del que ha sigut el recorregut, no? Els orígens i el recorregut de la Casa de Cultura. Home, jo sincerament felicite els impulsors, en aquest cas Lluís i tot l'equip que ha tingut darrere, perquè pense que és una exposició de les boniques, de les boniques, de producció pròpia, que això és també important, però vaja, jo crec que la gent va passar-se molt bé mirant fotos antigues, fotos més contemporànies i sobretot donant la imatge de que aquesta Casa de Cultura pues, està viva. I tan viva. Estem veient, clar, hi ha que començar pel principi, i aquesta exposició fa, estem veient imatges de la transformació de Gandia del segle XIX al XX, per exemple, les muralles i l'eixample.
Calia ubicar, no? Sí, és un poc això, aprofitant la casa com a motiu central, explicar un poquet bueno, per què la casa es va fer, on es va fer i quan es va fer. I es fa pues, a finals del segle XIX, 1884, 1885-86, perquè no n'hi ha una documentació massa clara sobre la construcció de la casa, i es fa en el context social de la modernització de la ciutat, per això la transformació de Gandia. En aquest final de segle, segle XIX, n'hi ha tres factors fonamentals. Un és derriben les muralles, Gandia creix, es fa l'Eixample, es fa el Passeig, es fa el Prado, val? Els impulsors són Valier i Rausell, el marquès de Valier i Josep Rausell, que en aquell moment era regidor. Un cap del Partit Conservador, l'altre cap del Partit Liberal. Val? Es posen d'acord perquè Gandia creixca cap al sud, val? I creix, i el primer que es fa és el passeig. I el primer que es fa en el passeig és la casa del senyor Marquès, no? Sí. Eixa casa se la fa ahir en el centre del passeig, del nou passeig, no? I per tant, bueno, pues era com un símbol de poder i com un símbol també de que la nova Gandia anava a créixer cap allà. Ja hem vist ara arrencar el programa aquesta imatge de la primera fotografia de 1904 de la casa de la Marquesa que coneixem, però clar, el que comentem, Eudald, són imatges, deies, que la gent disfrutarà, s'ho passarà bé. Ens agrada recordar aquestes fotos en blanc i negre. Per exemple, tenim ací el passeig, imatge del passeig amb tota la resta de la ciutat, que ens recordaran, no? És fer memòria d'aquesta ciutat. El Prado també, que tenim per aquest costat, a la gent li agrada veure aquest tipus de fotografies. Sí, perquè a més jo crec que no és la típica fotografia del casc antic del poble en les portades boniques de les cases, sinó, bueno, és com bé ha dit Lluís, és la Gandia moderna, la Gandia moderna de finals del segle XIX, evidentment, però amb uns edificis modernistes, amb una, jo crec que amb una projecció de futur important. És cert que el passeig de Gandia poques ciutats el tenen com a passeig. Ja no dic valencianes, però bueno, és una xicoteta rambla. No sé, ciutats com Alzira, com Ontinyent, no tenen, com Xàtiva, no tenen aquests passeigs centrals on la gent camina i socialitza. I això jo crec que en aquella època devia de ser molt trencador. Efectivament. I bueno, estem veient les imatges perquè després volem els transports, és activitat comercial, clar, Gandia, activitat comercial, el Prado. Sí, bueno, el Prado és lo que s'anomena en aquell moment la plaça major de l'Eixample. És a dir, el créixer Gandia es fa el passeig i darrere és el que va urbanitzar-se, no? I es crea tota una plaça central que tindrà 100 metres per 100 metres, pues, si abans parlàvem de que si el passeig és un element singular de Gandia, el Prado ja és bueno, una cosa també molt, molt peculiar de la ciutat, una plaça de 100 metres per 100 metres, absolutament diàfana, i que el senyor Rausell, que era l'alcalde en aquell moment i propietari de moltes de les terres del voltant, pues, va donar a la ciutat, val? Per a que els llauradors pogueren ahir vendre al per major els seus productes, efectivament. Es portaven de la terra i els venien directament així. Gandia, entonces, era una ciutat molt, molt, molt agrícola, pràcticament el 90% del terme era agrícola o cítrics o horta, no? Bueno, avancem perquè hi ha molt de material. A veure, vull que es doni temps a veure també aquesta fotografia que comentàvem de la primera foto de 1904 de la casa de la Marquesa, però continuem. Clar, estem en la Casa de Cultura, festes. Les festes també és una peça fonamental i també veiem ací el recorregut, el tio de la porra no podia faltar, les falleres també, qui era alcalde en aquell moment, la plaça de Bous també, les festes havien d'estar també en aquesta exposició. Sí, perquè hem fet també un xicotet repàs a el que era la societat en aquell moment. I, bueno, aquesta part la dissenya Josep Conga, que és un expert en tot el tema de les festes de la ciutat, i, bueno, la veritat és que es veu així d'una manera molt sintètica pues, com naixen les falles. Així tenim la primera falla que es va plantar en Gandia, en la confluència del passeig en Moran Roda,
i que ja tractava el tema de la taronja, val? Està en el barco en la mà i en la taronja als peus. Oh? Vull dir, ja estava parlant de que la taronja ja era un problema. Mira tu si té anys el problema de la taronja. Pues això és l'any 28. Naix les festes com a festes populars, que abans eren molt més elitistes, comencen a fer-se corregudes de bous. Esta plaça és de l'any 1922, estava a on està el col·legi Sant Francesc de Borja ara. Val? I era una plaça, a més, que tenia 7.000 places, o sigui, que era una autèntica barbaritat, era més gran que el camp de futbol del Gandia actual. Bueno, en aquell moment no hi havia tanta polèmica al voltant de les places de les corregudes de bous. Era al revés, era una modernitat, així veiem en el cartell, grandes corrides de toros, Sánchez Mejías, per cert, el famós Sánchez Mejías del poema de Lorca, Ignacio Sánchez Mejías, va inaugurar la plaça de bous de la ciutat de Gandia. És curiós, Lluís, la literatura que té el cartell, Danzas al estilo del país, conciertos musicales, claro, los conciertos suelen ser musicales. Y incluso en errades ortográficas, tiro de pichón a herbazo. Me imagino que será abrazo. Pero era muy, muy, muy simpático, la verdad. Y la imagen es fantástica, ¿no? En esa época histórica. ¿Qué seguimos el recorregut? Bueno, también veiem moltes imatges, recomanem. Recordem que és fins al 10 de gener, quan es pot visitar aquesta exposició, recomanem que vinguin així a la Casa de Cultura, a la planta baixa, per a veure, i així, clar, la societat, així tenim aquestes imatges que són de la plaça de l'Ajuntament, que jo crec que la gent de Gandia en algun moment ha vist aquest tipus d'imatges, i és un exemple més del que ens agrada veure, no?, per a recordar aquests moments d'aquest àmbit social de Gandia. Sí, sí, jo crec que és un poc també un mosaic així molt, molt, molt ràpid, un poc de com era la ciutat en aquesta transformació. No? Ahir veiem, per exemple, una fotografia de l'Ajuntament de Gandia de principis del segle XX, en una botiga al costat, pues, que era el Corte Inglés de l'època. Alpargateria i carreceria. O sea, ¿entendés? Com en l'oeste, no? Un poc. No? Efectivament. Tenim també les paelles que la gent es feia, no? Comença el temps d'oci, cosa que no havia existit abans, no? I en aquest temps d'oci la gent el gasta, pues, per anar de paella, a Sant Jeroni, és a dir, que ja era una tradició a principis de segle. Així bueno, veiem la plaça de l'Ajuntament, no? Sí, moltes fotografies que dèiem. Així tenim també el que era el moment, la classe social de l'època, no? La façana de la Casa de la Marquesa, el marquès el veiem en l'extrem dret de la fotografia, i és una taula d'aquestes petitòries que feien en favor dels pobres de la ciutat, i ahí estaven, pues, les dames fines de Gandia, juntament amb els proms de la ciutat, arreplegant diners, donaven una flor i els donaven diners, la gent els donava diners, que anaven destinats a la beneficència. Mm. Hem trobat també el retall de premsa que parla d'eixe acte concret. Mm. Bueno, veiem que molt ben documentada... És curiós, Dani, perquè això et dona per a molt, per a imaginar-se. Mireu esta foto, que deu de ser de la mateixa plaça de bous que hem vist abans, que hauria de ser un míting polític o no sé, una reunió del que siga, sense equip de megafonia ni res. Imagina't el que escoltaria la gent que està en el públic, no escoltarien res. Segurament s'ho passarien d'uns a altres, diguen, no, ha dit que tal, ha dit que això, vull dir que és que... És que això, de veritat, és que... L'oratòria també en aquell moment era... Era molta més projecció de veu. I una dada molt, molt, molt significativa. No n'hi ha ni una dona, Me'ls he mirat a tots, des de la foto. Ni una dona. Com aquell dia, has buscat a Willy, no? I no l'has trobat. Aquests eren actes d'homes. Bueno, seguim ràpidament, perquè es dona temps a veure, fem algun comentari ràpid d'este cartell de la fira. De 1913, també, vull dir que és una preciositat, també l'hem triat perquè estèticament és molt bonic i perquè a més hi ha una fotografia de com era Gandia en 1913, baix de tot. Val? Però també parla un poquet això de que comencen a haver funcions teatrals, sí. N'hi ha regates en el port està acabat d'inaugurar, com aquell que diu, no? Està acabat d'obrir, i per tant tot això s'incorpora, i el que fa és anar abandonant-se tota la ruralitat
És a dir, abans es feien carreres de joies, es feien tir i arrossegament, es feien tota una sèrie d'activitats que tenien que veure en la terra i en lo rural. I això el que fa és transformar tota eixa moda i ser molt més urbà, molt més cosmopolita, i es fa un poc a la imatge de la Fira del Juliol de València. Veiem ahir mateix el nostre company Paco està enfocant aquestes imatges de l'àmbit esportiu, no? La pràctica esportiva a la ciutat de Gandia, que ja era una ciutat esportiva. Bueno, comencen a crear-se clubs de futbol, que encara no existeix el club de futbol Gandia com a tal, sinó que són penyes que feien entre ells partits de amistosos i tal, no hi havia una lliga ben bé, no hi havia tampoc piscines, no hi havia infraestructures esportives, es crea el Club Natació i Esports per Damià Català, val? Que era una caseta en el port, com veieu, una caseta de fusta, i la gent on nedava? Pues en el port, a mar obert. Ahir veiem a una persona que està votant, Roberto Martínez, que era un dels nedadors estrella de l'època, i també es posen de moda les carreres ciclistes i les carreres a peu. Bueno, estàs donant noms i cognoms, és a dir, que estàs fitxat a tots, és que estan pràcticament en aquesta exposició. Seguim nosaltres perquè ara hauríem d'anar, seguim perquè, com deia, són diferents els espais. Entrem ja, diguem, en la casa, en la família que habitava aquesta casa, clar, la família Valier Trenor, són noms ja... Poca broma. Sí, bueno, són famílies, a més, vingudes, vull dir, a finals del segle XIX comencen a arribar a la ciutat famílies provinents de França i d'Itàlia, sobretot de França, com és la família Valier, no? De fet, la grafia ens demostra un poc la doble L i Valier, pues, que eren francesos, no? I que venien dels Alps francesos. Bueno, pues això era una terra de futur. Gandia era un espai, van dir, la comarca, no? Entonces ells compraven terra i invertien, i els Lombard, per exemple, pues van fer la fàbrica de seda, no? Els Lombard estaven a Rinyon, estaven a Slapeire, hi havia moltes famílies que van vindre, franceses i italianes, i invertien i tal. Bueno, pues esta és la família Valier, que s'ajunta en la família Trenor, que venia d'Irlanda, venia d'Irlanda, i que a més la família Trenor portava el títol del marquesat, no? Per això arriba a ser el marquès de González de Quirós. Que ara són els propietaris de la Coca-Cola europea, la família Trenor, sí. Que continuen en el poder. Seguim nosaltres, perquè, bueno, així veiem una representació de que pot ser la sala, suposé que la sala de treball, no?, del marquès. Sí, el despatx del marquès es conservaven així en la casa, es van conservar quan es va restaurar alguns dels mobles, i un d'ells era el despatx. Bueno, i entrem directament, així és aquesta enorme imatge, veiem del segle XX al XXI, ahí està la família, no? Sí, bueno, això és el jardí, ahí és on es fan els concerts, exactament, ahí és on es munta l'escenari, i com veiem, doncs, n'hi havia tota una balaustrada, i era... En la part de l'esquerra hi havia una balaustrada i una escalinata, tot això es va eliminar perquè fos molt més pràctic i molt més útil, i veiem els dos germans Valier, a Juan Bautista i a Luis, en les seues dones, Matilde i Carmen Trenor, i aquest senyor, que no sabem qui és, però... Passava per allí. Segons la documentació que ha aconseguit Suso Monraval, que ho troba tot, diu que ha trobat en un periòdic que un ministre del govern espanyol va estar en Gandia i va pernoctar en la casa del marquès. Pues tal vegada sigui allà el ministre. Possiblement, però com no ho sabem segur, no ho hem posat. Entrem, continuem en la part de l'edifici. Aquestes imatges, ja tenim imatges en color, és l'edifici quan era la vivenda, no?, de la família. Passem exactament. Ara hem fet un recorregut, diguem-ne, per els antecedents de la casa, i ara ja estem en del segle XX al segle XXI. No? Així és com era la casa interior, l'interior de la casa, que molta gent descobrirà per primera vegada perquè no van tindre la possibilitat de poder entrar en una casa tancada, era una casa privada, efectivament, dels marquesos,
I bueno, ells cada vegada venien menys, vull dir, finalment ja era quasi una cosa residual, venien 15 dies en estiu, a lo millor. Però bueno, recorde que la gent de Gandia sí que quan li parlaves de la Casa de la Marquesa miraven tots per la reixeta del jardí a veure si veien el paó, a veure si... Val? Que és un dels elements més singulars de la casa, no? Són imatges que la gent no s'ha de perdre, per això fins al 10 de gener aquesta exposició a motiu dels 20 anys de la Casa de Cultura com a tal, que hem anat molts anys enrere en aquesta fantàstica exposició molt ben documentada. I així veiem, i clar, la gent dirà, què fan els falleros en la Casa de la Marquesa? Ai, bueno, això va ser algo puntual. Sí, jo recorde que durant uns anys el casal de la Falla, carrer Major i Passeig, va estar així, en una de les... S'entrava per l'altra porta de la casa, que ara està clausurada, de la façana. Però crec recordar també que van tindre que abandonar-la ja per problemes, diguem, de seguretat en quant a la resistència de l'edifici, etc, etc. Saps? Bueno, curiositats. Avancem, perquè anem a ese lema, ese crit. Volem una casa de cultura. Va haver un moviment ciutadà polític molt important per a que aquest edifici es convertirà en Casa de Cultura. Va ser un gran treball. Ens situem en la transició ara, no? La transició dels anys 75, quan mor el dictador, 76-77, on la gent començava, pues, hi havia una efervescència brutal, no? La gent demanava de tot, la gent volia llibertat, legalització dels partits polítics, volia estatut d'autonomia, volia amnistia per als presos polítics, i bueno, n'hi havia moltes entitats, n'hi havia entitats de veïns, entitats de dones, entitats ecologistes, entitats polítiques, és clar, també, i una que va néixer així, que es deia Volem una Casa de Cultura. Era gent d'inquietuds culturals, la majoria pues, eren artistes o gent en inquietuds culturals, que cada dissabte muntaven una paradeta en la plaça de l'Institut Vell i allí pues, cridaven l'atenció sobre la necessitat que Gandia, una ciutat que estava ja ben entrat el segle XX, encara no tenia uns espais culturals on fer concerts, on fer exposicions, on desenvolupar la creativitat, la pròpia de la ciutat, la pròpia dels valencians, però també oberta al món. I bueno, pues, tot eixe moviment sí. va donar el seu fruit al cap de temps. Bueno. Tot el que s'aconseguís, el que se seguís, s'aconseguís, diuen, no? A molt de treball. I després, també, en aquesta part d'ací darrere, tenim, recordem aquests moments, del tema de la propietat. Va haver ahí uns canvis, uns tràmits per a, diguem, que la Casa de la Marquesa obri les seves portes i fora, diguem, de tota la ciutadania. Va haver ahí uns tràmits. N'hi ha dues fases, sí. Com dius tu. La primera és 1980, quan les marqueses cedixen, bueno, les dos filles que queden, curiosament, els marquesos de Valier van tindre quatre filles. Aixes quatre filles, ninguna de totes va tindre descendència. I això va propiciar que les últimes dos que quedaven, que era doña Lola i Marita, Isabel, cediren la casa a la Caixa d'Estalvis de València, a la Caja de Ahorros de València i Monte de Piedad de València, que es deia en aquell moment, la cediren a canvi d'una pensió vitalícia i bueno, la casa passava d'eixa manera, se salvava, diguem-ne, de la possible destrucció, sí. Per a que es destinara a futurs usos culturals. Sí. I elles es mantenien l'ús de fruit de per vida. Sí. Clar, això, quan arriba l'any 97, seguint alcaldessa Pepa Frau i regidora Àngels Moreno, es negocia en la Caixa d'Estalvis i en la família Trenor, vale, en les dos marqueses que quedaven, si la casa podria obrir-se sense que arribara, diguem, el final de la vida de les marqueses. És a dir, podíem avançar, per dir-ho així, no? I, bueno, elles van cedir, van ser molt generoses, van cedir. La Fundació Bancaixa, en aquell moment, pues, també va considerar que era una bona idea que passara a mans de l'Ajuntament i que ho gestionara l'Ajuntament. I estem en 1997 i així estan les imatges de la firma en tota la corporació municipal i que va ser una grandíssima notícia per a Gandia. Seguim. Es queden uns quants minuts. Anem a aprofitar per a fer aquesta recta final d'aquesta exposició. Clar, continuem un poc en la rehabilitació
i reconstrucció del que va ser la Casa de Cultura. Clar, va ser necessari fer algun que altre canvi, no?, a l'estructura de l'edifici. Evidentment, l'ús destinat a l'edifici com a Casa de Cultura requeria, en principi, uns espais adequats i després, per suposat, també unes intervencions en matèria de seguretat, com són escales d'incendis, dimensions de les portes, en fi, etcètera, etcètera, que va fer necessari la rehabilitació, tot i que l'edifici estava en molt mal estat. Però, bueno, afortunadament, i comparat a lo millor en altres cases de cultura d'altres pobles o altres ciutats, aquest edifici permetia quasi fer-lo a la mesura de les necessitats que tenia Gandia. Aquesta sala d'exposicions, poques n'hi han en el centre de la ciutat, crec que són 110 metres lineals de paret, vull dir, accessible completament, vull dir, poques, perquè normalment en els pobles ciutats les cases de cultura són l'antiga casa del metge o la no sé què, són edificis molt singulars però a lo millor molt poc apropiats per a fer activitat cultural. I este, pues bueno, ahí està, que durant aquests 20 anys pues, han passat més d'un milió i mig de persones en tots els actes que hem fet i s'han fet més de 5.000 actes culturals i socials. Evidentment, ningú ja dubta del contenidor cultural en què s'ha convertit aquesta Casa de Cultura, que ese era l'objectiu, amb una varietat amplíssima d'actes, activitats, perquè així, entre els interiors i els exteriors, el jardí, és a dir, bueno, si estem veient imatges de la inauguració, que també pues, són moments històrics, passem una miqueta, alguna referència puntual? Personatges molt coneguts del moment, sí. Però bueno, jo sí que volia fer esment a que es van fer dos actes el dia de la inauguració. Un era la inauguració d'una exposició de Picasso, el qual demostrava ja quina era la voluntat d'obrir-se al món i, a més, en un nivell, diguem, molt alt. I per l'altre costat, un concert de Claudi Carbó, que era és un intèrpret que després ha actuat moltes més vegades així en la casa, però que era també la voluntat del recolzament als artistes locals. No? Eixos dos actes jo penso que simbolitzen molt el que era la voluntat de la casa que s'ha mantingut durant 20 anys. Bueno, es comenzar por todo lo alto, com dèiem. I després, així tenim un bon exemple de, en el que tot el que ha acollit la Casa de Cultura, que dèiem, varietat, jo crec que el concepte es queda clar, es queda curt a l'hora de parlar de tot el que s'ha fet a la Casa de Cultura. Sí, ja dic, com et comentava abans, s'han fet més de 5.000 actes. Jo crec que pràcticament, excepte segurament les teatrals, que les teatrals en llocs a l'aire lliure pues no són els espais més adequats, però bueno, s'han fet obres de teatre també. Jo crec que han cabut totes les expressions i totes les manifestacions culturals que es pugui fer des de conferències, concerts, per suposat, tallers, en fi, ja podeu veure així l'amalgama d'activitats i de personatges que han passat per la Casa de Cultura. Hi han molts més, evidentment, però bueno, tampoc es tractava de fer-ho així una orla del Dream Team, però bueno... 10 metres lineals, però té un tope. Va ser fonamental també que en la casa acollira la Universitat d'Estiu, que fins a aquest moment era un poc itinerant. Havia estat en el Palau, havia estat inclús en la platja, havia estat en l'Escola Pia, però així té una seu permanent. I això també fa que un poc es consolide una activitat permanent, eixa seu estable va ser fonamental. Jo anava a dir una seu de la Universitat d'Estiu de Gandia, però clar, el jardí, que no anem a visitar-lo, però sí. Jo crec que és un dels espais, és fantàstic, el jardí de la Marquesa. Clar, així tenim Festival Internacional de Música, Marquesa Concerts, també tenim ahí el Polisònic, és a dir, el jardí és perfecte per a relaxar-se i escoltar bona música, de qualsevol estil. Sí, i s'ha demostrat al llarg dels anys, s'ha demostrat, però més que res per els testimonis dels artistes que han vingut, artistes
Molt potents i que han actuat en llocs absolutament emblemàtics, des de lo que serien un poc les rutes d'escenaris musicals. Sí. I, bueno, i tots moltíssims han valorat molt positivament l'acollida, l'ambient que es crea, eixa, no sé si per ser reiteratiu, però eixa màgia que n'hi ha entre el públic i l'artista. Però de veres, s'ha creat. Així n'hi ha una foto extraordinària d'Ara Malikian, que va fer la foto en el seu violí, en el ficus de la Casa de Cultura, perquè l'home es va emocionar de tocar en un espai tan bonic. I Ara Malikian ha tocat en molts llocs importants. Vull dir que això és una miqueta, jo crec que, el currículum que té la casa i que esperem que tinga durant moltíssims anys més, encara que nosaltres no ho vegem. Perquè la Casa de Cultura pot donar encara més, molt més de si, i estem molta estima a la Casa de Cultura. Estem al principi de la Casa de Cultura. Vull dir, si la casa portava 100 anys quan es va convertir en Casa de Cultura, pues ara pot durar molt, i deu durar moltíssim més. I de fet, tots els regidors que han passat, del color que foren, i del govern que manara, sempre la Casa de Cultura ha sigut un referent, que s'ha respectat, que s'ha mantingut, que s'ha tingut com una perla dins de lo que és la programació cultural de la ciutat. Ja per anar acabant aquesta xerraeta, també serà com a director de la Casa de Cultura, director des dels seus inicis. Sí, des del principi. Des de la Casa de Cultura són 20 anys com a portant la direcció de la Casa de Cultura. Sí, Suposa que ha sigut un recorregut satisfactori, amb molta responsabilitat, algun mal de cap que altre, però satisfactori. Sí, és una llàstima, perquè quan es fa 150 anys de la casa, jo hauré de girar en alguna foto, però bueno, això ja aquí vinc a darrere. Però sí, la veritat és que és un goig treballar així, treballar en els companys, no sé, així, només que s'intenten donar alegries, tristeses poques. En aquests moments un poquet complicat, però bueno, intentem superar. Cultura segura. Sí, les coses que estem fent, pues, intentem això, que estiguin dins dels paràmetres de la seguretat i de la confiança que de la gent que vinga, sobretot a aquesta exposició, que vinguin, que estiguin tranquils i que disfruten del treball que han fet els companys. Pues molt bé, hem de posar ja el punt final recordant que el salteu de... Digues. No, vull fer un homenatge, sí? Ahir sí que esteu dalt, Ahir que dir, On el tenim? Ahir sí que està, ahir això és un homenatge a la gent que treballa, bueno, a part de la gent que treballa i ha treballat en la casa, sí, val? Sí. Però bueno, no podien faltar, al costat de totes les autoritats, al costat de totes les eminències intel·lectuals, estan també la gent que cada dia fa possible que aquesta casa s'obri i que aquesta casa siga un referent cultural i que siga, pues, que això. Que els problemes es queden dins de la casa i que la gent la disfrute. Disfrute del resultat. Un gran equip. Moltíssimes gràcies, Lluís Romero, com a tècnic del Departament de Cultura, comissari d'aquesta magnífica exposició. Eudald González, com a director de la Casa de Cultura, moltes gràcies per aquesta visita guiada tan especial. Bueno, moltes gràcies a vosaltres per donar-li difusió a aquesta exposició i tant de bo vinga moltíssima gent i la disfrute. Espero que sí, gràcies a vosaltres. Bueno, gràcies a vosaltres, Dani. Ja sabem, fins al 10 de gener, aquesta magnífica exposició per a recordar aquests inicis i els moments previs a l'arranc de la Casa de la Marquesa com a Casa de Cultura. Són 20 anys, però els que li queda són molts més, així és que aprofiten, vinguin, perquè és molt, molt entretinguda aquesta exposició. Esperem que ens hagin acompanyat en aquesta visita guiada especial. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazín. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.